Litotúria patrocina l'Orache. Bon dia. Hem d'anunciar que tenim canvis a la vista per a este cap de setmana, però de moment encara avui hem de parlar d'estabilitat, de sol i de temperatures molt suaus. A les imatges del satèl·lit Meteosat apenes apreciem alguns núvols a les zones de més al nord de Castelló. Ahí tenim núvols alts. A aquestes zones encara al llarg del matí hem tingut ratxes de vent prou fortes, superior als 40 km per hora en les zones de més al nord de Castelló. La resta, vent de ponent fluix, però acabarà deixant pas a les brises a les hores centrals del dia. Les temperatures han mostrat un comportament molt diferent. En algunes zones han baixat 1 o 2 graus, en altres han recuperat 1 o 2 graus. La més baixa, 1 grau per davall de 0 a Vistabella, d'ahir passem a 1 grau que hem tingut a Utiel, 2 al Pinós, 0 graus hem tingut a Ademuz, 3 a Vilafranca. A les comarques més centrals, temperatures entre 5, 7, 8 o 9 graus. I les temperatures més altes, al litoral de Castelló, entre 10 i 12 graus. València, la mínima ha sigut de 9 graus. I al litoral d'Alacant, sud de València, temperatures també entre 10 i 12 graus. Demà, sembla que la situació meteorològica vindrà dividida en dues parts. Fins a migdia, primera de la vesprada, tindrem vents fluixos de lleveig del sud-oest que deixaran les temperatures, fins i tot, més altes. Algunes boirines matinals que podrien ser denses fins a mig matí. Sol a la resta, amb alguns intervals de núvols que a migdia ja les comarques de l'interior anunciant eixe canvi de temps de vesprada, arribarà un front de núvols que deixarà de vesprada i a poqueta nit el cel més ennuvolat, precipitacions més probables a les comarques del nord i de l'interior. I atenció, perquè les temperatures baixaran ràpidament i la cota de neu a les zones més interiors de València i Castelló estarà situada al voltant de 1.200, 1.300, 1.400 metres. Pluges més dèbils a la costa, on encara farà ponent i les temperatures quedaran pròximes als 20 graus. El cap de setmana també un horatge típicament primaveral, molt variable, molt canviant, insegur. Dissabte, una notable baixada de temperatures, podran baixar fins a 5-6 graus respecte als valors de divendres, els valors que hem tingut al llarg de la setmana, la cota de neu situada al voltant de 1.200-1.300 metres, especialment al nord de la comunitat, deixarà les muntanyes enfarinades. No esperem grans precipitacions, però sí que podem tindre alguna precipitació al voltant de 5-6-10 litres per metre quadrat, pluges més dèbils i més disperses al centre i cap al sud, on encara bufarà el vent de ponent. Diumenge, reforça el vent, al nord bufarà fort de mestral, al centre i cap al sud de ponent, amb alguns ruixats a les zones més al nord de la comunitat i a les zones més interiors. I dilluns començarà la setmana també amb més de mestral. El vent sembla que perdrà força, però encara tindrem algun ruixat a les zones de la meitat nord de la comunitat. Litotúria ha patrocinado l'Orache.